Abans de començar, dic que voldria que la meva intervenció pot ser en acte i ja entregar còpies de la mateixa. Em dic Carolí i soc representant de Comissions Obreres de la Caixa, organització que hem rebut la delegació per a aquesta junta de gairebé 1.400.000 accions pertanyents a treballadors i treballadores de CaixaBank. En primer lloc, i respecte a la valoració de la gestió, en la part que fa referència a les persones que formen la plantilla, hem de dir, tal com venim manifestant a les reunions del Consell d'Administració de l'entitat, que, tot i ser conscients de la situació d'excepcionalitat que estem vivint al país i que evidentment també afecta CaixaBank, no és sostenible ni admissible que la plantilla segueixi realitzant la seva feina a les actuals condicions de pressió, tensió i prolongació continuada de la jornada laboral. La plantilla està fent un esforç extraordinari i és mereixedora d'un tracte més equilibrat pel que fa a les condicions en què es treballa. Per la qual cosa, emplacem la direcció a que tingui en compte els nostres plantejaments en aquest aspecte. Em referiré ara a dos punts de l'ordre del dia, concretament el 4.1 i el 4.2. Comissions Obreres ja van manifestar l'any passat el nostre rebuig a que els senyors Antoni Pulido i Enrique Goñi ocupessin llocs de responsabilitats a la Caixa, a CaixaBank o a qualsevol de les empreses del grup, perquè, com a màxims directius de banca cívica fins al moment de la compra per part de CaixaBank, són responsables d'una gestió que ha suposat la pèrdua de 4 caixes d'estalvis i protagonistes del banc més efímer de la història del sector financer del país. Ara volem manifestar el nostre desacord amb aquestes propostes de nomenaments de Caja Navarra i Caja Sol com a consellers de CaixaBank i, per tant, votarem en contra de les mateixes, per diverses raons. Primera, se'ns planteja votar les entitats, però no les persones que les representen. I amb els antecedents anteriors, no veiem correcte que la Junta de CaixaBank no pugui votar a totes les persones que en són conselleres, a més de crear un mal precedent. Segona, perquè té uns efectes molt negatius per a la reputació corporativa de CaixaBank, la Caixa i la Fundació, pel que això pot suposar la presència d'entitats i persones involucrades en diferents processos de denúncies judicials per presumptes pràctiques fraudulentes, tractes de favor i d'altres actuacions contràries al propi codi ètic aprovat per la direcció de CaixaBank, a més del que significa de trencament d'una trajectòria on prevalien els criteris professionals per damunt d'altres interessos i conveniències. Estem en uns moments on recuperar la credibilitat davant la societat i especialment amb la nostra clientela és una prioritat, tal com ja recull a les modificacions del pla estratègic. I creiem que aquests nomenaments van en sentit contrari, ja que no l'introdueixen en absolut. Gràcies.